Amb el tancament de la frontera entre Grècia i Macedònia, la gent que sortia de la guerra de Síria o d'altres països per diferents situacions de perill i intentaven entrar cap a Europa es van trobar amb la frontera tancada perquè es van encarregar de tancar la frontera d'entrada a Europa però no de donar una alternativa a aquesta gent que estava entrant a Europa. I van començar a ocupar la zona, els camps que hi havia abans de la frontera, una mica creant camps autogestionats, camps de resistència, que es gestionaven una mica amb les organitzacions sense ànim de lucre i amb els voluntaris independents. Doncs també va fer que creixés molt els llaços entre els voluntaris i les persones refugiades, amb la qual s'anaven establint una força de solidaritat molt gran. Uns quants dies abans de la detenció, la situació dels camps d'Idomeni es va posar una mica tensa perquè hi va haver com un intent massiu de creuar la frontera per part de totes les persones que estaven vivint als camps autogestionats. Amb aquest intent, l'exèrcit macedoni, que és qui estava controlant la frontera, va respondre amb molta violència, llançant gasos lacrimògens en un principi a les persones que estaven intentant creuar, però després no només es van quedar aquí, sinó que van gasejar totes les tendes, disparaven bales de goma, aigua a pressió i així durant tot el dia. El que van decidir és començar a crear camps militars, que són camps tancats, però amb entrada i sortida lliure, per entrar i sortir, i van decidir fer una mica de pressió cap als refugiats perquè se n'anessin als camps militars. Veient que l'intent de fer fora a les persones refugiades dels camps no funcionava, van començar amb els voluntaris, que d'alguna manera era qui estava sostenint aquests camps. Llavors van començar a identificar tothom que entrava als camps, després van començar a tallar carreteres perquè no poguéssim entrar, tot i així sempre trobes una alternativa per entrar, fins que després de tot això van començar a detenir gent aleatòriament. I aquí és on va entrar la nostra detenció. I la nostra detenció va ser un dia sortint del camp d'Eco, que era un altre dels camps que hi havia autogestionats a la zona d'Idomeni. Sortíem de treballar a les 8 de la tarda i tornant cap a on estàvem vivint ens va parar una policia secreta. Ens van parar, ens van identificar i se'ns van endur cap a comissaria. Ens van estar registrant el mòbil, totes les motxilles, nosaltres de dalt a baix, i vam estar des de les 8 del vespre fins l'endemà cap a la 1 o les 2, que teníem el judici, tancats en un calabós, sense menjar, sense poder parlar amb ningú i sense donar informació de nosaltres a la gent de fora. Llavors, a la 1 o així, vam tenir el judici. A mi, per un error en la traducció, tot i que jo no ho vaig saber fins l'endemà, em van tornar a tancar 24 hores més, em van aplaçar el judici pel dia següent, es va anul·lar, i em van aplaçar el judici, i el judici queda pendent pel 18 de novembre. Que malgrat la repressió de les forces autoritàries, les persones segueixen lluitant, tant les persones en busca de refugi que no refugiades, com les persones voluntàries. Intentem lluitar perquè puguin tenir una millor vida.